Perquè tu eres un bon estudiant. Jo era un bon estudiant, en general, sí. Sí. O sigui, sempre em picaven el crostó per xerrar i jo no callava a classe. Sempre em posaven, molt bé, però distreu els companys, saps? Clar, però diguem-ne que a l'hora de memoritzar... Sí, eres bon estudiant perquè tenies bona memòria o eres bon estudiant? No, sí. jo crec que la memòria no és en especial una cosa que jo em consideri que és el meu fort, però no sé, suposo que aprens a memoritzar també, suposo. No sé. Hola, pavos i paves! Què tal? Com estàs? Doncs molt bé, m'encanta el Nadal, així que estic frisant. Estic molt feliç en aquestes dates ara mateix. Sí, quan queda una setmana i mig, més o menys, queden 10 dies, o sigui, brutal. Super brutal, brutal, ja hi som allà. Ja tens la carta de Reis i tot això? Per favor! Sóc el primer que pensa molt en els altres i aquest què vol demanar aquest? I llavors jo no tinc idea. Però, bueno, una mica de roba, no?, per variar, com sempre. O sigui, tens els regals de l'altra gent, però tu no saps quins regals vols que et regalin. Efectivament. Molt trist. I tu, Farnés? Bueno, jo estic allà fent la llista a última hora, no passa res. Última hora. Ho arreglarem. Molt bé, que bé. Doncs a veure si ho arreglem una mica més i també coneixem els regals que demana el nostre convidat d'avui. A mi em fa molta il·lusió, avui, l'entrevista que portem. Home, perquè la Farnés tenia un crush amb aquesta persona, si no m'equivoco. Ara ho esbrinarem. Mira, us el presento. És guanyador del Premi Butaca a millor actor musical d'aquest any. És de Sant Celoni i amb una llarga carrera teatral. Tenim amb nosaltres un noi amb un gran talent d'interpretació. Ha actuat en diverses obres de teatre de renom, així com a L'Alegria que passa, El petit príncep, El despertar de la primavera, entre moltes d'altres. Avui passa pel corral l'Eloi Gómez. Benvingut. Benvingut. Què tal? Hola, bones carnes. Hola, David. Gràcies per convidar-me. Bona tarda, molta bona il·lum. Nit, bon dia. Bon de tot. Eloi, tu quins regals tens pensats? Ostres, mira, ara deies roba, tu, no? I és que sóc molt presumit. Llavors, sempre que puc, em compro alguna cosa. M'agrada la moda, m'agrada vestir bé. Llavors, crec que alguna de roba també caurà. Sí. I no sé, potser em compro alguns bitllets per anar a algun lloc. Si puc reservar algunes dates per fer algun viatge. Jo t'agradaria, no? No sé, jo sóc molt de la que em puc escapar una mica d'anar a Londres, perquè queda a prop i perquè es pot veure molt teatre allà. Llavors, potser em faré una escapada. A Londres, que hi ha un parell de coses que vull veure. Doncs, sí. Pròxima destinació, Londres. Una cosa, us coneixeu, els actors d'aquí i els d'allà? De fet, no. Hi ha poc pont. El que passa que jo, pel grec de l'any passat, vaig treballar en un espectacle que es feia aquí en anglès, un musical que es deia Next to Normal, i érem gent, o sigui, era un equip barrejat de gent de Londres, d'Estats Units i d'aquí. Llavors, conec algú coneix. Això va bé. Tinc una petita porta d'entrada, sabeu? Això està bé. Nosaltres et volíem preguntar des de quan et dediques al teatre? Fa molt. Mira, doncs ara deies El despertar de la primavera. Jo considero que aquell espectacle va ser el meu debut i el vam estrenar el 2016. Llavors, allò va ser el meu debut professional, però clar, jo ja portava anys estudiant a l'Institut del Teatre, fent teatre des de petita a Sant Celoni, al meu poble. Llavors, diria que, no sé, professionalment m'hi dedico des que vaig estrenar El despertar i vaig començar a estudiar, doncs, això, amb 18 anys a l'Institut del Teatre. Era el 2013, em sembla, que vaig començar a l'Institut. Que bèstia, no em preguntis on estava el 2013, perquè... Bueno, clar, però ara fa 10 anys que vaig començar a l'Institut, sí. És que abans estàvem parlant fora de càmeres, que havíem coincidit, o sigui, no ens havíem conegut, però a mi em fa molta gràcia. Bueno, jo últimament estic molt amb això de que potser t'has trobat amb una persona important o que et tornaràs a creuar amb una persona que tu no saps qui és, però te l'has creuat. I això va passar que el 2017, crec que va ser, anava a segon de l'ESO jo. I anàvem amb el col·le, la típica excursió de avui toca excursió al teatre, vam anar a veure El despertar de la primavera. Quina il·lusió. I l'Eloi era el protagonista d'aquesta obra de teatre. Llavors, clar, l'actuació va ser espectacular. Ens van encantar totes les nenes, és que tothom, inclús els típics nens neandertals que diuen no, a mi no m'agrada el teatre, que cutre. Tothom callat. Això era molt guai del despertar. I llavors, doncs clar, evidentment ens vam fixar en qui eren els protagonistes i qui era l'Eloi, perquè al final era, ai, que guapo que és aquest, com es diu. Ai, Farnés, com fixa. I justament després, quants anys ara ja són? 6, ostres, que fort. Sí, del 2017. Després de 6 anys, una noia qualsevol del públic de la butaca, ara estic aquí fent aquesta entrevista i t'estic entrevistant. És com... Bum! Això és molt fort, mira, és una lliçó de vida que sempre, you gotta be nice amb tothom, has de ser majo amb la gent, no? Perquè no saps mai com es giraran les tornes i potser tornes a trobar amb algú que en un moment
semblava que fos impossible i mira, saps? Jo que sé, companys de feina o el que sigui. Saps? Exacte, però sí. Llavors, Farners, en aquell llavors, clar, no hi havia tant Instagram, o sigui, existia, però el mètode aquest d'estalquejar, d'espiar algú per averiguar una mica més d'ell... Això es porta la saga, eh? Instagram, sí. De fet, jo recordo aquestes funcions... Van fer molt... És molt fort que just coincidíssim en aquell dia perquè van fer molt poques funcions escolars del despertar. I, tu, i has dit que estaves al col·loqui? Sí, és que em sembla sí, que van fer un col·loqui. Què dius? O sigui, van fer... Al despertar van fer moltes funcions, van ser 3 temporades, però crec que de les 3 temporades van fer un sol col·loqui amb instituts. Que fort. I tu doncs estaves estàvem aquell dia. Aquell. Justament. És que estàvem a Platea, de fet. Sí, és fort, perquè justament, clar, no sabíem com estalquejar, però com que hi havia el col·loqui, us vau presentar amb els noms. I, bueno, era el destí, perquè ens havíem de tornar a trobar per poder fer aquesta entrevista. Que fort. Que sí. I quin públic és més agraït? O sigui, quan venen a escoles o quan ve el públic general, diguem-ne? No, en general és més agraït quan ve la gent que ha pagat una entrada, que gent que ha decidit venir al teatre pel seu propi peu, saps? El que passa que les funcions escolars, i sobretot amb adolescents, tenen coses interessants, com per exemple amb fenòmens com el Despertar, que és un musical que va sobre adolescents, sobre el despertar sexual d'un grup d'adolescents de l'Alemanya del segle... de principis del segle XX, crec, o de finals del XIX. I clar, jo penso que molta gent adolescent, molta gent jove, no havia vist mai un musical d'aquesta temàtica, no? I passava molt això que es quedaven tots clavats a la butaca, rotllo, ens estan parlant de sexe en un musical, saps? Era molt fort. Era molt guai. Clar, clar. Bé, i ara han passat uns anys, també des dels teus inicis de carrera, i has guanyat un premi Butaca. Sí, quina il·lusió. Molt bé, moltíssima il·lusió. Molta il·lusió perquè són els premis de referència de teatre de Catalunya, i també molta il·lusió perquè vota el públic, és a dir, hi ha un comitè que nomina i llavors les votacions les fa el públic. Com a Eurovisió. Mira, exacte. I Eurostar. I llavors és com un reconeixement del públic, no? Això és guai, de tota la gent que ha anat al teatre aquella temporada, doncs decideixen qui creuen que es mereix aquest reconeixement. I és molt maco perquè la gala es fa com una reunió de tota la professió, tothom qui es dedica a això hi és, i és maco perquè tothom et felicita, és un moment molt, molt bonic. I tu t'ensumaves alguna cosa o et va venir completament desprevingut? Les nominacions, perquè a més ha sigut un butaca com doble per 2 espectacles, o sigui, m'han premiat per Golfos de Roma i L'alegria que passa. Llavors, la nominació va ser una gran sorpresa, rotllo, ostres, és que jo no sabia ni que et podien nominar per 2 coses alhora. I no sé, jo llavors vaig dir, pues, a qui li hagi agradat que em voti, i sempre hi ha el punt de sorpresa, no?, perquè els nominats són tots companys que eren estupendos i no saps mai qui guanyarà. Clar, exacte, imagino que els teus companys, en aquesta funció que estàs fent ara mateix, cap d'ells ha estat premiat amb un premi Butaca? Clar, no, en aquest cas no. Bueno, perdona, o sigui, perquè separen com actor masculí i actriu. L'actriu l'ha guanyat l'Àngels Gunyalons, que és una companya de L'alegria que passa, una actriu mítica de musicals de Catalunya, i ella l'ha guanyat, sí, ella també l'ha guanyat. Però clar, només pot guanyar un d'actriu i un d'actor, és el que té, sí. I creus que fora del sector del teatre i la interpretació tenen renom? O sigui, es fa molt de ressò o són uns premis que queden com molt en el sector? Jo crec que dins de... O sigui, com ho diré això? O sigui, el teatre no és un fenomen viral, no? Com estem acostumats amb el TikTok, amb el YouTube, amb aquestes coses, perquè el teatre és una cosa que passa només amb la gent que ho veu aquell dia. Llavors no té l'abast que tenen altres premis com els Oscars, evidentment, o com els Goya a nivell estatal o com els Gaudí, però sí que és veritat que a nivell teatral els més coneguts són els Butaca. En general, si tu li dius a la gent un premi Butaca, tothom diu, ah, sí, els premis de teatre. Els hi sona una mica. Sí, clar, creus que amb això va lligat de si creus que està com infravalorat el teatre? Creus que està infravalorada la professió d'actor actriu. Saps què passa? Que ara vivim molt a l'època de les masses, no? I del mass media, i de que tot ha de ser... Perquè una cosa sigui important, sembla que l'hagin d'haver vist milions i milions de persones. I passa, no?, que tu penses una cosa amb el mòbil i en 2 hores ho poden veure 2 milions de persones. Llavors, el teatre no té aquest abast, però penso que la màgia del teatre també rau en això, no? Que és una cosa que passa en directe, i que només ho pot fer algú de carn i ossos per una altra persona que està allà present en carn i ossos, no? Llavors, que està infravalorat, possiblement hi ha gent que ho infravalora per això, però jo penso que la seva màgia és just aquesta, no? Que és una cosa irrepetible que passa en un moment concret només per les persones que ho han anat a veure. I això, ara mateix al nostre món, no passa amb res més, perquè tot és digital, tot és massiu, no? I el teatre és com aquesta resistència d'aquesta cosa tan humana que és el directe. I que si és això, l'impacte és com molt més profund que no pas qualsevol contingut que puguis veure digitalment. Exacte, i això he sentit moltes vegades gent parlar de que la màgia del directe, això passa, no? Tu et pots posar la música que vulguis amb els teus AirPods i anar pel carrer o el que vulguis, o pots mirar una pel·lícula, però la màgia que algú t'estigui fent alguna cosa al davant, això només existeix en el directe, en les arts en viu, no?
hi ha vida, hi ha vida. Sí, té un valor afegit, jo crec, i també és això, és públic que realment doncs, li interessa molt allò i que ha pagat per veure-ho i... Total. I mira, et diré, per exemple, fa 7 anys que vas venir a veure El despertar de la primavera i te'n recordes d'aquell dia, no? Perquè és una vivència de carn i ossos. Pel·lícules, hi ha pel·lícules que també les recordaràs tota la vida, però al col·le també ens n'han posat 200 i no te'n recordes de totes, no? Canvi, o dels vídeos virals de xarxes també, que això encara te'n recordes menys. Exacte. O sigui, les pel·lícules encara, perquè les pel·lícules al final tenen una llargada com molt gran. I un impacte emocional molt fort. Però també no te'n recordes de quin TikTok o quin reel vas veure fa 2 dies. Exactament. Que va, ni fa una hora. I tot pot conviure. Jo sóc una persona present a xarxes i que faig servir moltíssim el mòbil també, i són coses que poden conviure, però aquesta màgia és només del directe, i del teatre té aquesta màgia. Clar, i creus que un bon actor es neix o és a temps de fer-se? Jo crec que hi ha una sensibilitat o un interès que és que ja ve de sèrie, no? Però sempre es diu, no, que amb el talent no n'hi ha prou. Moltes vegades, o sigui, és un 10% de talent i un 90% de tècnica, que vol dir de treballar, de fer classes d'interpretació, de cant, d'estimular-te... Jo crec que és més important preparar-se, que no confiar en que ja ho tens, saps? Clar, i la memòria és una cosa que s'ha de treballar. La memòria és una cosa que s'ha de treballar, però és gairebé una conseqüència d'altres coses. És a dir, per exemple, tu quan assages i t'estudies un text... Bé, no sé si us passa a vosaltres, que també esteu amb guions i també, vull dir, d'alguna manera esteu fent coses en directe, no? Mira la cara del David. La cara de m'has pillat. Podem llegir el guió aquí ara mateix, no ens l'hem d'aprendre. Clar. Clar, però pensa que quan fas teatre hi ha una partitura física, és a dir, tu saps que aquella frase la dius anant d'allà cap allà i agafant aquest got. Llavors és com que el cos, us ho prometo, sembla un tòpic, però el cos ho registra d'una forma brutal, rotllo gairebé, no pateixes per la memòria, perquè és tot una sola cosa, la partitura física i el text va com junt. I per exemple, fas un espectacle un temps i el deixes de fer mig any i llavors el tornes a fer i te'n recordes de tot quan ho fas... Quan t'aixeques i ho fas. Aquesta compenetració entre lo físic i lo mental. Exacte, és com una còrea. Un cop t'has après una còrea, possiblement te'n recordaràs tota la vida, no? Encara que sigui una còrea fàcil, senzilla, doncs és el mateix. Però creus que... O sigui, tu mateix, quan fas teatre, has de dir tot al peu de la lletra o... Tens una mica de marge de que, bueno, no cal que diguis ben bé la frase tal i com és. Clar, jo crec que depèn de l'autor. En general, peu de la lletra. És a dir, perquè hi ha... Però peu de la lletra vol dir que si hi ha una coma, aquella coma hi és per alguna cosa, perquè hi ha un dramaturg, la gent que escriu teatre, els dramaturgs, s'han passat mesos escrivint aquella obra i han decidit, han pensat, a veure, aquest personatge com parla, no? I han dit, doncs aquesta persona fa moltes pauses quan parla, llavors ho posen, pausa, ho posen un punt, punt i a part, doncs tot això hi és per alguna cosa, no? Llavors has de ser, en general, bastant religiós amb el text tal com està escrit. Perquè tu eres un bon estudiant. Jo era un bon estudiant, en general, sí. Sí. O sigui, sempre em picaven el crostó per xerrar i jo no callava a classe. Sempre em posaven, molt bé, però distreu els companys, saps? Clar, però diguem-ne que a l'hora de memoritzar... Sí, eres bon estudiant perquè tenies bona memòria o eres bon estudiant? No, jo crec que la memòria no és en especial una cosa que jo em consideri que és el meu fort, però no sé, suposo que aprens a memoritzar també, suposo, no ho sé. Les cançons és molt més fàcil, per exemple. Sí, home, això sí. I les rimes, quan les cançons normalment sempre tenen una rima interna en els versos, llavors... Per això el reggaeton és tan fàcil de memoritzar i sents a la ràdio 2 vegades i ja t'ho saps, perquè rima, està pensat perquè sigui catchy, saps? Clar. I quin gènere teatral t'agrada més fer? Bueno, diguem-ne que ja... Dins dels musicals, no? Clar, dins dels musicals, entenem que no fas... Els Pastorets, clar. N'has fet, de Pastorets? Els Pastorets musicals estarien molt bé. He fet Pastorets a Sant Celoni, tant. Ara no es fan, però durant uns anys es feien i jo els feia. I crec que alguns Pastorets musicals per Catalunya hi ha, que canten. Sí, no, sí, de fet el de Pàmies, l'Estirella de Natzaret o l'Estel de Natzaret, en aquestes canten bastant, eh? I Déu-n'hi-do, sí, perquè el meu poble fan aquesta. Veus? Doncs... Vosaltres quin fèieu a Sant Celoni? És que crec que a Sant Celoni es van inventar una barreja entre l'Estel i l'altre... El Folk i Torres. El Folk i Torres, exacte, que és en vers. Van fer com una barreja, em sembla. I sí que es canta bastant, és veritat. Quin personatge feies tu, però, els Pastorets? Clar, és que ara jo et diré una cosa que molta gent de Catalunya dirà, i això què és? Però és que com que hi havia aquesta barreja, a Sant Celoni hi havia un nen que es deia el Benjamí. Vale. I va ser un dels primers papers que vaig fer al meu poble. Amb quants anys?
Devia tenir 10 o 11 anys, una cosa així. És aquell que sí. Sortia... Clar, potser sí que hi havia aquella escena, perquè és mítica, l'escena dels dos pastors, que se'ls ha mort l'asa o alguna cosa així. Com d'uns nens, dos nens que arriben. Ai, és que no dos pastors senyors, però són uns desastres. Llavors arriba el nen, un nen, ara no me'n recordo com es diu, però aquest els anuncia que està passant, bueno, això de... Sí que em sona. De jo... que el que li surti la vara serà... Sí, era això. Jo recordo com arribar, i... però és que no me'n recordo de què deia ni de què anava, però sí que recordo com arribar i com fer un anunci, saps? Sí, doncs deu ser aquest, que fort. Sí. Que fort. Sí. Creus que els pastorets, fer els pastorets a l'escola o amb un grup de teatre local és la millor entrada que pots fer al món del teatre? Jo crec que els grups locals de teatre arreu de Catalunya són els que desperten les ganes de fer teatre de la majoria de joves de Catalunya. O sigui, la meva classe de l'Institut del Teatre, el 90% de la gent havia començat fent teatre al poble. O sigui, que jo crec que és una gran eina de despertar passions arreu del territori, el teatre amateur. És molt valuós, això, és veritat. I és que... Tu deies que feies d'aquest Benjamí, que no l'he vist mai. Com que no has vist pastorets mai? Jo de fet vaig fer pastorets i era el tartamut. Ai, pobret. Mica entranyable. Tampoc volia fer el paper principal perquè sabia que la memòria no anava amb mi. Però allà, al teu poble. Sí, exacte, a 6è de primària. I això. Però vosaltres què sou més, de Lluquet o Rovelló? El Lluquet era... El Rovelló era com el més sapastre, no? I el Lluquet el sabelotodo. És que no sé, jo no el sé distingir. No saps distingir? Per mi hi havia, perquè clar, jo coneixia... Sí, crec que és com deia. El Lluquet quin era? El Lluquet el més intel·ligent, com el valent, no? Exacte, i el Rovelló, bueno, és que ja el nom ja ho indico una mica, i el Rovelló és una mica més el rovellat, diguem-ne. Ah, vale, jo crec que... El rovellat. És que en el meu poble, és que fa molt la persona que ho interpreta, jo crec, els papers. I a mi m'agradava molt com s'interpretava el Rovelló. Llavors a mi m'encantava el Rovelló. Clar, és un personatge còmic, en realitat s'enduen el prestigi... Bé, el públic es queda amb els personatges que fan riure, normalment. Clar, totalment. Com a tartamut. A nivell de ja papers més seriosos fora de pastorets, clar, n'has fet diferents obres. Llavors, has de passar com un procés de dol o com per acomiadar-te del personatge per poder començar a fer un altre personatge? Sí, l'has clavat molt perquè, clar, tu et submergeixes tant en l'univers d'aquella persona que estàs creant, d'alguna manera, no? I ho fas cada dia durant desenes i desenes de dies, 100, 200 funcions. Cada cop, quan ho deixes de fer, trobes a faltar el que t'aportava encarnar allò, no? Perquè el guai del teatre és que guanyes perspectiva a la vida. És com que tens l'oportunitat de veure la vida a través de diferents filtres, no? Com ho veuria aquest personatge, aquest altre, tal... Llavors, jo crec que això és un gran regal del teatre que et permet viure moltes vides en una, no? I quan n'abandones una, ho trobes a faltar. I també passa molt amb les companyies, perquè el teatre és una cosa molt intensa que requereix moltes hores, llavors passes moltes hores durant uns mesos amb una gent concreta, amb la companyia amb qui estàs treballant, i quan la funció s'acaba, moltes vegades deixes de veure aquella gent durant mesos. No? I és constantment com fer grups de millors amics, a més són experiències molt intenses perquè impliquen molt les emocions, i constantment t'estàs despedint. I com ho maneges, això? Clar, amb alguns... desenvolupes amistats que duren per sempre. Jo tinc amics del despertar que seran amics meus per tota la vida, i amb d'altres et desveien de tant en tant quan fas una reunió amb la companyia, una reunió de recordar, vull dir, saps? Quedes per fer un sopar, aquestes coses, com si fos d'exalumnes gairebé, saps? Però és maco perquè sempre estàs com dient adéu o fins després a gent, i sempre estàs coneixent gent nova, això és molt guai. Clar, i hi ha alguna sèrie o pel·li que t'agradaria que se'n fes un musical? Uau! A veure... Perquè, clar, cada vegada van... O sigui, allà, almenys, cap a Broadway, adapten moltes pel·lícules o sèries a... Sí. Bueno, no ho sé, o sigui... No és la meva pel·lícula preferida, però em va agradar molt. Vaig anar a veure una que estan fent ara al cine que es diu Vides passades. Ai, em sembla molt. És molt guai. Aneu-la a veure, us la recomano. És una mica trista, però està molt ben feta. I crec que seria un bon musical, sí. És com una història d'amistat / amor d'un noi i una noia coreans, que ella es muda a un altre país durant molts anys, i llavors es retroben, i és com una mena d'amor impossible. I això seria un bon plot per un musical. Clar, però hauries d'aprendre coreà. Bueno, hauria de fer un actor i una actriu coreans. Fa un doblatge. Llavors ja no és en directe. Es posen un subtítol. Bueno, constantment fem veure, no? Fem musicals americans o pel·lícules americanes i els personatges parlen català, és una convenció. D'acord. Molt bé, doncs anem acabant, Eloi, però abans tenim unes coses importants que s'han de fer. Vinga. Primer de tot, la pregunta que ens va deixar la nostra última convidada, que ens va preguntar, bueno, et va preguntar a tu, de què te'n penedeixes d'haver fet?
Uau, a la vida, eh? Mira, sí. No, a veure, és una tonteria, però us ho diré perquè abans parlàvem dels cabells i a mi de petit em feia molta vergonya tenir el cabell arrissat. Mira, això per si ho sent algun adolescent. No sé per què, no, bueno, no sé si us heu trobat amb gent que té el cabell arrissat que té com una mena de complexa. Sí. Moltes noies sí, els hi passa. I a mi de petit, la meva mare té el cabell molt arrissat com jo i em deia, deixa-te'l així. I a mi em feia vergonya i llavors me'l tallava o me l'assecava amb un secador i tal. I ara estic tan content del meu cabell que penso, joder, m'arrepenteixo molt de no haver viscut la meva adolescència amb el meu cabell, que és estupendo. I això és un missatge empoderador per la gent amb el cabell arrissat. Clar que sí, que bé. Que bé, i ara fet això està com... Una llàstima que tot vagi així, però és com de moda, no? El cabell arrissat, molta gent sí. Es fa com la permanent per tenir sí, el cabell sí. Fixe exacte. I arrissat sempre. Vull dir exacte, doncs pues no hem de dependre de les modes d'això perquè cadascú té el que té. Totalment. I tu quina pregunta li faries pel següent convidat? Mira, a veure... Mira, potser em copiaré una pregunta que em van fer a mi una vegada en un lloc que em van convidar també, però que m'ha semblat molt guai. Li preguntaria... Perquè es pot saber moltes coses a través d'això d'una persona. Ui, ui. Què has somiat aquesta nit? O quin és l'últim somni que recordes haver tingut? Vale. Explica'l, sisplau. El David ho està apuntant. És interessant, realment. Sí. Tu què has somiat aquesta última nit? Ai, no sé si me'n recordo, veus? Ara... És que és això, jo no me'n jo he llançat tal i no sé si me'n recordo. No sé, moltes vegades no us passa que quan esteu... que somies amb coses de la feina o així. Sí, o molt relacionades. O són molt... que es comencen a barrejar tot. Exacte, coses sense són sentit. Són caòtiques. Els meus somnis són caòtics. Sí, somio moltes coses d'escenari, moltes... que has de sortir a escena i, no, i estàs, jo què sé, estàs lluny. I has barrejat personatges. Sí, de cop una persona és una altra, no? Sí, així com super sí, sí. Random. Que es creuen. Sí. Crossovers. Exacte. Vale, acabem, això sí, amb les recomanacions. Home, m'encanta la recomanació. I el David, bueno, aquí volíem preguntar-te quina és quin és el musical que ens recomanaries per aquest Nadal. Exacte. D'anar a veure. Vale, aquí? O on sigui? Sí, no? Aquí. Sí, aquí, perquè, si no ens quedarà una mica lluny, si depèn no de com. Més, no? Sí, per Catalunya, territori aquí de Catalunya. Aquí jo us he de demanar, sisplau, que vingueu a veure l'Alegria que passa, de Degoll de Gom, al Poliorama, que serà l'últim musical de creació que farà Degoll de Gom i que és una passada. A la gent jove us encantarà, us ho prometo. Que doncs bé. Ja sabeu, hem d'anar a veure l'Alegria que passa. Que tu tens doncs. Alguna recomanació? No? Que, bueno, ens quedem amb aquesta recomanació. Totes exacte. Recomanem anar a veure l'Alegria que passa. Que bé, doncs moltes gràcies, Eloi, per haver vingut avui a Grigall. A vosaltres, nois, gràcies. I moltes gràcies a vosaltres per veure'ns cada dissabte. Adéu! Adéu.